Aquest és l'estat actual dels terrenys que fins fa uns mesos ocupava l'antic xalet de l'advocat Pedrol Rius, a la zona de Cap Salou, a l'entorn natural de Cala Morisca. Un espai d'una hectàrea que ha recuperat el seu estat original i que en els propers mesos es condicionarà amb millors estètiques, nous accessos i les mesures de seguretat perquè els vianants puguin gaudir d'aquest entorn. Les obres començaran passat l'estiu, amb un pressupost inicial de 240.000 euros. Aquesta setmana s'ha obert el període de licitació, que durarà fins al 18 de setembre. El que ha quedat del xalet és un espai tot lliure d'edificacions, tret de la garita de l'entrada, que sí que en principi la deixarem com a element històric. Estem satisfets perquè la voluntat de millorar i d'avançar en el que és la millora de l'espai limítrof al mar, l'espai natural que tenim, que és molt important, doncs a poc a poc hi estem arribant, no? El xalet de Pedrol Rius es va començar a enderrocar el 15 de maig, després que l'Ajuntament de Salou en tanqués la compra al Col·legi d'Advocats de Madrid i a l'Ajuntament de Reus, hereus de l'advocat Pedrol Rius, mort el 1992. A finals de maig ja no quedava res de l'edifici i començava una neteja i restauració ambiental que ha permès reobrir l'entorn als caminants i eliminar les espècies no autòctones. Una actuació que s'engloba en el projecte del camí de ronda pel litoral salouenc, que anirà des de Cambrils fins la Pineda.